Primera prova de la temporada de la Copa de Catalunya de Resistència Off-Road al circuit de Lleida. La carrera, celebrada després de les curses d'autocross, formava part de la Diada Off-Road de Lleida. Organitzada per l'escuderia Lleida, la carrera va reunir una quarantena de participants, repartits en equips de dos o tres pilots. Els vehicles estaven distribuïts en dues categories, la classe 1, reservada per vehicles de fins a 1.600 centímetres cúbics, i la classe 2, per vehicles de fins a 2.000 centímetres cúbics. Arranjat el circuit després de les curses de l'autocross matinal, es va donar el tret de sortida a una cursa de resistència programada a 3 hores. Jesús Jiménez i Francesc Trota, amb un Seat Ibiza 2.0, van agafar aviat el comandament de la cursa. La parella, que defensa el títol aconseguit la temporada passada, es va imposar amb autoritat amb un total de 132 voltes al circuit de Lleida. La carrera ha sido al principio un pelín dura porque los equipos de delante iban bastante rápidos. Hemos tenido algún problema de temperatura, el cual hemos tenido que levantar bastante el pie de acelerador. Y también la part positiva que ens enduiem d'avui, a part de la victòria, és que els rivals directes del campionat han tingut problemes i han punxat, d'acord? I d'alguna manera podríem dir que és una doble victòria, no? Una victòria perquè hem quedat primers i una doble victòria perquè els rivals habituals del campionat doncs han quedat bastant enrere amb la classificació. En segona posició van quedar David Granados i Martí Blanco, que amb un Peugeot 206 GTI 2.0 van completar 3 voltes menys que els vencedors. La tercera posició del podi va ser per al trio format per Joan Lucas, Héctor Navarro i Ricardo Sacristán, que s'intercanviaven al volant d'un Volkswagen Golf 1.8 i van acabar fent 128 voltes al traçat lleidatà. El podi de la cursa va coincidir amb el de la classe 2. Els vehicles de la classe 1, la victòria va ser per Jorge Baena i Josep López, amb un Citroën Saxo. Quarts en la general, Baena i López van completar 126 voltes al circuit. Al segon lloc, entre els vehicles de la cilindrada petita, el van aconseguir Ivan i Xavier Margarit, amb un altre Citroën Saxo, que van acabar cinquens de la general de la cursa després de rodar 125 voltes al circuit. Vicente de la Torre i Joan Soldevila, amb un altre Saxo, van completar el podi a 8 voltes dels guanyadors de la seva classe. La propera prova de la Copa de Catalunya de Resistència Off-Road es disputarà possiblement a Castellbisbal el proper 28 de març.